Hola, bon dia! A continuació parlarem de la funció de proporcionalitat, que és la funció matemàtica més senzilla que ens podem trobar i que es representa amb una recta. Doncs anem a començar amb un exemple. Imagineu que tinc fixat al sostre un moll i este moll, quan jo penge un pes, el que siga, el moll s'estira i jo el que vull és comparar eixe pes amb eixe estirament del moll. Molt bé. I me n'adone que quan penge un quilo l'estirament és de 2 centímetres i quan penge 2 quilos l'estirament és de 4. I quan és de 3 l'estirament és de 6. És a dir, sempre me dona el doble del pes. L'estirament sempre és el doble. I existeix una correspondència entre aquestes dues variables, de manera que l'estirament depèn del pes. És a dir, l'estirament és una funció, que depèn del pes. Esta seria la variable independent i esta seria la variable dependent, perquè l'estirament és funció del pes. És a dir, ens hem trobat amb una funció, però no hem partit des de la representació gràfica. De fet, podríem parlar d'una representació o una expressió analítica, és a dir, una expressió algebraica que representa aquesta funció, perquè fixeu-vos que qualsevol que sigui el pes sempre tinc el doble de l'estirament. Si el pes fora x, i a l'estirament l'anomene y, llavors l'estirament que obtinc quan el pes és x és precisament 2 per x. Sempre és el doble del pes. Això, y igual a 2x, és l'expressió analítica d'esta funció. L'altre dia vam veure una representació gràfica, una expressió gràfica, i així, esta és una expressió analítica o algebraica de la meva funció. És una funció perquè l'estirament depèn del pes. I damunt és una funció molt curiosa perquè és proporcional, és a dir, quan canvia el pes de forma proporcional, canvia l'estirament, al doble de... Com que sempre és el doble del pes que penge. I això, si ara vull representar-ho gràficament, què passa? Com puc fer-ho? Simplement puc representar estos punts. El pes, per exemple, per a un quilo, si estos són els quilos, i estos és l'estirament en centímetres, vaig a representar estos punts, perquè jo sé que per a un pes d'un quilo li correspon un estirament de 2 centímetres. Per tant, la gràfica té eixe punt. La representació gràfica d'esta funció passa per eixe punt. I també per a un pes de 2 quilos hem vist que l'estirament és de 4. I si el pes fora de 0 quilos, el moll no s'estiraria. Per tant, un altre punt seria el 0, 0. I en general es pot veure que, com sempre, és proporcional i al doble de pes, al pes a un pes donat li correspon el doble. Sempre el que apareix és que este tipus de funció i igual a una constant, que seria aquesta forma general, per la x sempre és una recta. De forma que si jo vinc, per exemple, per al 3, per a 3 quilos, el que m'ha de donar serien, si està ben dibuixat, serien 6 centímetres de deformació. I què passaria si fiquem un moll que és més dur? Un moll que la seva funció siga un mig per x. És a dir, que en lloc de tindre el doble, com que és més dur, més rígid, només s'estira la meitat. Doncs podria fer el mateix, és començar a provar a donar punts. Sé que passaria per el punt 0, 0, perquè si no n'hi ha pes no s'estira, però si tinc un pes de 2 quilos s'estiraria només un centímetre, i si tinc un pes de 4 quilos només s'estiraria la meitat de 4 quilos, que serien 2 centímetres. I això el que me donaria és una gràfica que tindria esta forma. El punt 2,1 seria 2 quilos, 1 centímetre, i
4 quilos per així. Val? Esta funció la marcaré en roig per a que es veja bé i seria esta altra recta. Doncs ja podem veure que podem representar fàcilment este tipus de funcions, que és una constant per la x, simplement provant i donant valors. I com que sabem que és una recta, normalment en dos punts, un és l'origen sempre i l'altre, un que podem triar el que més ens acomode, podem traçar la recta. Esta seria la representació d'esta funció. I quina és la diferència? Si vos fixeu, este és més rígid, té un pendent que no és tan fort com este altre pendent. I, de fet, si vos fixeu, és precisament la variació és degut a que així tinc un 2 i així tinc un mig. Si tinguera un valor en lloc de 2 de 4, evidentment creixeria més ràpid, tindria esta pinta. I si fora més menut d'un mig de x, doncs aniria creixent més a poc. I això, este concepte, és el concepte del pendent de la recta. I és precisament, com he comentat, este coeficient que multiplica a la x. En este cas el pendent és igual a 2 i en este cas el pendent és un mig. Molt bé, doncs resumint, quan ens trobem una equació d'esta forma, i igual a m per x, m s'anomena pendent, és aquest coeficient de proporcionalitat. Quan més gran siga, més ràpid creixerà, i quan més baixet, més a poc creixerà. I vos comente que quan és negatiu, el que passa és que té esta forma. Esta seria la forma, per exemple, de y igual a menys x. I ho podem comprovar. Vaig a provar en el punt, per exemple, un x igual a 3, que seria en esta posició, quan el pes és de 3 quilos, la deformació hauria de ser, si l'he dibuixat bé, de també menys 3. I sempre té la mateixa tendència. És a dir, que quan la pendent és negativa, la meva recta és decreixent, mentre que si és positiva sempre és creixent. Molt bé, espero que hagi quedat clar. El que m'interessa sobretot entendre que aquestes expressions equivalen sempre a una recta que passa per l'origen i que el valor de m, que és el pendent, el que afecta és a la forma de créixer de la funció. Pot créixer molt quan la m és gran i quan el pendent és molt xicotet, creix més a poc, i quan és negatiu el que ocorreix és que decreix. Molt bé, espero que hagi quedat clar. Si teniu algun dubte, me fiqueu algun comentari. Fins a la pròxima!